Bé, anem a iniciar aquest vídeo fent referència a les 100 grans obres literàries de tots els nostres temps i ho he intentat ordenar d'ordre cronològic, doncs d'aquesta manera, a l'hora d'escoltar l'àudio, tindré més fàcil entendre el recorregut històric de la literatura. Començarem amb les obres que van haver-hi abans de Crist. Tindríem, abans que res, els noms els tinc en castellà, ja que és com tradicionalment o històricament es coneixen més, es pronuncien més o es difonen més, i llavors no els he traduït. Simplement aquest és l'únic motiu. Primer de tot, tindríem la història del campesino elocuente, que és un conte tradicional egipci i ronda als voltants del 2000 abans de Crist. Després tindríem Ramayana, que se li atribueix a Valmiki i és del segle IX abans de Crist. Tindríem el poema de Gilgamesh, que l'autor és desconegut i és sobre entre el 12 i el 10 abans de Crist. La famosa Ilíada i la Odissea, els dos són d'Homero o Homer. La Fàbules d'Esopo, òbviament. La Orestíada d'Esquilo, al segle V. La Antígona de Sòfocles. Medea d'Eurípides. Edipo Rei, també de Sòfocles. Mahabharata, que se li atribueix a Vyasa en el segle IV abans de Crist. I l'última gran obra literària abans de Crist seria Panchatantra, que se li atribueix a Vishnu Sharma a voltants del 300 abans de Crist. Del segle I, obra famosa tindríem La Metamorfosi d'Ovidio a l'any 8. Passaríem ara ja al segle VIII amb Les Mil i una noches, que són varis autors i ronda des del segle VIII, que comencen a escriure'l, fins a voltants del segle XVIII. I també tindríem Cambriat d'Abu Nuwas a finals del segle VIII i principis del segle IX. En el segle IX tindríem la novel·la de Genji, de Genji Monogatari, Murasaki Shikibu, i és d'abans del 1021. Ja en el segle XIV tindríem la Divina Comèdia de Dante Alighieri, Romance de los Tres Reinos de Luo Ganzon, Quebra Nagast, que són varis autors, Cancionero de Petrarca i Los Cuentos de Canterbury de Geoffrey Chaucer. En el segle XVI tindríem A la orilla del agua, que se li atribueix a Nayan, Viaje al oeste de Wu Cheng-en i Romeo i Julieta de William Shakespeare. En el segle XVII tindríem Hamlet de William Shakespeare, El Quijote de Miguel de Cervantes Saavedra i El rei Lear també del famós William Shakespeare. Per tant, podríem dir que entre el segle XVI i el segle XVII tenim 3 obres de William Shakespeare. En el segle XVIII tindríem la famosa Robinson Crusoe de Daniel Defoe, Cándido de Voltaire o Las penas del joven Werther de Goethe. En el segle XIX, i també això ho veurem en el segle XX, és on hi ha més obres literàries conegudes o grans obres literàries. I bé, ens centrarem sobretot en aquestes, perquè també són de les més importants. Tindríem Orgullo y Prejuicio, de Jane Austen, Frankenstein, de Mary Shelley, El traje nuevo del emperador, de Hans Christian Andersen, Cuento de Navidad, de Charles Dickens, El cuervo, de Edgar Allan Poe, Jane Eyre, de Charlotte Brontë, Cumbres borrascoses, de Emily Brontë, és a dir, Charlotte i Emily comparteixen el mateix cognom. Charlotte Brontë escriu Jane Eyre i Emily Brontë escriu Cumbres borrascoses. És important que es pot portar a confusió. De fet, es van escriure el mateix any. També tenim Moby Dick, clàssic de les oposicions, de Herman Melville,
La cabaña del tío Tom, de Harriet Beecher Stowe, Canto a mí mismo, de Walt Whitman, Madame Bovary, de Gustave Flaubert, Los Miserables, de Víctor Hugo, Alicia en el País de las Maravillas, de Lewis Carroll, Guerra y Paz, de León Tolstoy, Crimen y Castigo, de Fyodor Dostoyevsky, Mujercitas, de Louisa May Alcott, Middlemarch, de George Eliot, Anna Karenina, de León Tolstoy. Recordem, Tolstoy també va escriure Guerra y Paz. Guerra y Paz i Anna Karenina. Las aventuras de Tom Sawyer, de Mark Twain. Memorias póstumas de Blas Cubas, de Joaquín Machado de Asís. Las aventuras de Huckleberry Finn, de Mark Twain. Recordem, Mark Twain, de les aventures de Tom Sawyer, i les aventures de Huckleberry Finn. Aquest és fàcil perquè si ens introdueix el títol amb les aventures, doncs hem de saber que Mark Twain té tots els números de sortir. Dràcula, de Bram Stoker. I, per últim, El corazón de las tinieblas, de Joseph Conrad. Ara ja entrem al segle XX, que és on hi ha la gran majoria d'obres literàries famoses, i aquestes també és molt important que potser no totes, però les que més ens sonin, conèixer els seus autors. Tindríem La jungla, de Upton Sinclair, En busca del tiempo perdido, de Marcel Proust, Los filántropos en Harapos, de Robert Tressel, La metamorfosis, Frank Kafka, clàssic, Ante la ley, també de Frank Kafka, de fet els va escriure en el mateix any, La verdadera historia de Ah-Ku, de Lu Xun, Ulises, de James Joyce, El proceso, també de Frank Kafka, fem un recordatori perquè és important. Frank Kafka va escriure La metamorfosis, Ante la ley i El proceso, d'acord? Si ho volem relacionar amb el procés d'independentisme, tenim la metamorfosi, que seria el canvi, Ante la ley, que seria el judici, i El proceso, que seria el propi procés, no? Per fer una mica de connexió amb l'actualitat per entendre les tres obres de Kafka i tindre-les en el cervell en un moment. També hi hauria La senyora Dalloway, de Virginia Woolf, molt important aquesta autora, i les dues obres que veurem també ara són de Virginia Woolf, que seria El faro i Orlando. La senyora Dalloway, El faro i Orlando, tres obres de Virginia Woolf. La marcha Radetzky, de Joseph Roth, Sus ojos miraban a Dios, de Zora Neale Hurston, El Principito, i aquesta és importantíssim tindre-la clar, Antoine de Saint-Exupéry. Rebelión en la granja, també molt clàssica, George Orwell. Rebelión en la granja, George Orwell. El Aleph, de Jorge Luis Borges, també molt important. 1984, classiquíssim de George Orwell, i fem un altre recordatori, George Orwell, Rebelión en la granja i 1984. El hombre invisible, Ralph Ellison, Pedro Páramo, Juan Rulfo, Toba Tek Singh, de Saadat Hassan Manto, Aullido, Allen Ginsberg, Todo se derrumba, Chinua Achebe, Chicos de Gebelawi, de Naguib Mahfouz, Matar un ruiseñor, de Harper Lee, Vía revolucionaria, de Richard Yates, La plenitud de la señorita Brodie, de Muriel Spark, El cuaderno dorado, de Doris Lessing, Un día en la vida de Iván Denisovic, de Alexander Solzhenitsyn, Un día de nieve, de Ezra Jack Keats, Ancho mar de los sargazos, de Jean Ritz, La canción de Lawino, Okot Vitek. Aquests que he nombrat ara no són molt importants a nivell d'oposició, és a dir, crec que no han sortit mai, simplement que et sonin una mica per sobre. Ara sí, el d'ara és molt important. 100 años de soledad, de Gabriel García Márquez, El maestro y Margarita, de Mikhail Bulgakov, La mano izquierda de la oscuridad, de Úrsula Le Guin,
Monkey Grip, de Helen Gardner, América, de Raúl Otero Reich, Hijos de la Medianoche, de Salman Rushdie, una molt famosa per la sèrie, El cuento de la criada, de Margaret Atwood, Beloved, de Toni Morrison, Condiciones nerviosas, de Tsitsi Dangarembga, Los versos satánicos, de Salman Rushdie, Homeros, de Derek Walcott, i per últim, El secreto, de Donna Tartt. A nivell de segle XXI he trobat simplement important de ressenyar, per la seva transcendència mediàtica que ha tingut, les novel·les de Harry Potter, de J.K. Rowling, però vaja, qui no sap l'autora de Harry Potter, no? També com a anècdota d'obres desconegudes, tant per autor com per posició en el temps, tindríem la Cenicienta, Los amantes mariposa i The Rainbow Serpent. Aquesta última és una història aboriginal australiana, però és tot el que se sap. I bé, fins aquí el que vindrien a ser les 100 obres literàries per excel·lència a nivell mundial, a nivell de popularitat. Espero que us hagin servit.